A veure, són les 13es jornades, ho repeteixo perquè l'Anna ja ha dit que eren les 13es, jo les torno... Jo n'he corregit amb algun any adiendo algun pelit en algun cartell. No passa res, però 13 jornades sempre està bé. Aviam, les jornades que nosaltres hem organitzat des d'allà el 2006, quan vam fer les primeres, sempre han sigut dues coses, almenys una presentació, un tenir en compte que és el programa que fem, i moltes vegades, sobretot darrerament, perquè el primer any no vam poder explicar moltes... el que estem fent en aquell moment, quina és la moda del moment, quin és el tema que estem movent. Les hem organitzades de sempre al voltant d'un seguit de conceptes que són propis del programa, que són les potes del programa, que són l'essència del programa, al voltant dels adolescents, de la gestió de conflictes, de la convivència, de la prevenció, de la formació, de la diversitat dels professionals, de les diferents mirades que tenen els professionals i com les coordinem. En aquest any, la paraula central ha sigut la transversalitat. Aquests conceptes que he dit sempre han estat presents i, per tant, quan jo dic que aquest any la paraula central ha sigut la transversalitat, no vol dir que sigui una paraula nova per nosaltres, l'Anna ha dit que ja està des dels primers documents la paraula posada, per tant, la transversalitat sempre ha sortit a les jornades, però aquest any sí que la volíem subratllar especialment i tot ha anat al voltant de la transversalitat. A la primera part, el que hem volgut de la jornada és agafar una experiència que ja va començar molt abans que nosaltres existíssim i ens hi acostéssim, però que en un bon dia, jo diria que allà al voltant del 2008 vam començar a aparèixer i afegir-nos en el treball que es feia a Platja d'Aro i aportar tot el que podíem. Ens han ensenyat un model i ens interessava que vingués aquest model per allò de anys que ha anat coent-se, creant-se i evolucionant i per allò que s'ha anat assentant en el territori i en els professionals i que durant molt de temps vas conèixer uns i has acabat ampliant la coneixença. I quan jo us veig a vosaltres dues no hi éreu a la primera taula ni tu mateixa, que portaves molt temps en el municipi però jo no t'hi veia i que has anat descobrint personatges molt interessants. I perquè, a part de ser un model assentat, ha sigut un model estudiat i escrit. I això ens serveix molt per nosaltres com a model de poder-lo ensenyar. I per això avui heu vingut aquí. I no fa massa, com a forma complementària, veu venir en el Vendrell a treballar a un altre nivell amb totes les taules que estem desenvolupant en el tarragonès. Una. A la segona part hem fet una altra cosa. Aquest taller, com que m'ho he preparat abans, m'he hagut de posar una noteta perquè hi ha una frase molt interessant que ja ens sonava molt important quan esteu dient primer és la relació i després la intervenció. I vosaltres ens l'heu dit, vosaltres l'heu practicat, nosaltres no sé si ens l'havíem cregut abans o l'havíem aprendre de vosaltres, ens és igual perquè al final ja no sap d'on treus les coses, però sí que ens l'hem fet. Què vol dir? Que en aquesta segona part, a part de seguir treballant, també teníem ganes una mica que hi hagués coneixement, coneixença, sabent que molts dels d'aquí us coneixeu, però massa a prop. Però molta gent d'aquí no es coneixia. Per tant, fixeu-vos, també dir-vos, ja vam tenir experiències anteriors, però a partir del 2016 nosaltres hem anat treballant amb un sistema de COP que Justícia aporta en tots els seus espais, que nosaltres l'hem volgut integrar, que és començar a saltar del que normalment fem de treball al municipi o al Consell Comarcal. Sí que hem creat un espai que salti i que provoqui relacions entre uns municipis, entre uns consells comarcals, i hem creat aquesta COP, que és juntar-los amb gent de justícia juvenil i del nostre servei i que treballen a Barcelona o en els altres territoris. En aquesta COP el que estem fent és descobrir, veure i treballar tots aquests conceptes en base de reflexionar-hi al voltant, però també d'exercitar espais i eines per desenvolupar els conceptes que treballem, la transversalitat, la formació, les jornades. La d'avui, aquest taller, volia ser això, exercitar una determinada eina, una determinada pràctica, una manera de poder arribar amb una sèrie de continguts
que són els que han sortit i que nosaltres també volem recollir perquè també formin part amb el coneixement que estem desenvolupant a la COP. Per tant, que ho sapigueu, que el que s'ha treballat avui ho recollirem. Per tant, hem fet cinc tallers per treballar diferents temes, que ara les sis persones que estan aquí representen aquests sis tallers i que els hi demanarem, si no que no facin un resum, perquè a vegades és difícil, si més no ens dongueu unes mínimes pinzellades del que es pugui treballar. Jo no sé si és en aquest ordre el que tocarà intervenir, però pot ser aquest d'aquí. En principi, cada taller era portat per dues persones, amb una persona de suport, que són tots membres de la COP. Els hi hem dit que només posés un de cada taller, per no ser masses, però bueno, el Jesús i la Cristina estaven al mateix taller, el Jesús i la Cristina estaven al mateix, i ells han cregut que era important posar dos, i evidentment nosaltres hi estem totalment d'acord, amb la Maite, que estava un taller, la Maria Àngels estava en un altre, la Isabel en el quart i el David en un cinquè. Més enllà, no estan posats en nom dels números que teníem, però són les sis persones que jo us demanaré que ens expliqueu mínimament breument quines són les coses que heu arribat. Sí? Voleu començar vosaltres? Bueno, nosaltres hem treballat el tema de la metodologia en el nostre taller. Llavors, la primera pregunta era com s'inicia un treball en xarxa, i el que ha sortit és doncs, que hi ha d'haver un tema, hi ha d'haver uns objectius comuns, uns participants, i molt bé també unes conclusions i unes responsabilitats de cadascú, i una devolució i un tancament. Els temes que hem tractat són com treballem, temes a treballar, i després hem cregut que teníem que compartir necessitats i aptituds i coneixements, que això era important per tal de tirar endavant el tema que volíem desenvolupar. Coneixements i prioritzar els temes, que també era una part important a l'hora de marcar quin era el tema que teníem que treballar, i el tema pot ser un projecte o pot ser un projecte o una situació que es pugui derivar d'un conflicte, d'un problema. Llavors, la implicació dels professionals en la taula ha sortit bueno, que hi ha d'haver una voluntat, una motivació en comú, una mirada amable, una confiança també cap a l'altre, una il·lusió, que també ha sortit, que ha dit abans en Robert i que heu dit abans vosaltres a la ponència, no? Que primer la relació i després la intervenció, que també és molt important, no? Crear les relacions. Hi ha d'haver uns límits, també una flexibilitat al mateix temps. Llavors, molt important també, que també heu comentat abans, veure les persones de la taula com iguals i amb la mirada de sumar perspectives. Un tema important també és el tema del lideratge. Dintre del que és la metodologia, aplicar un bon lideratge facilita molt l'hora de treballar. I més quan tu necessites agrupar, necessites posar en comú un tema, necessita que hi hagi una persona que d'alguna manera vagi organitzant, vagi estructurant i vagi reconduint quan es hagi un debat, quan hi hagi una situació, perquè aquesta persona d'alguna manera porti o tracti el tema. I el que també és important del lideratge és que al final també faci una mica un recull, unes conclusions, una mica el que en aquest dia s'ha parlat i que al final doncs, ho pugui transmetre també a la resta de la gent que han participat en el treball, en el grup, amb el que hagi sigut. I per últim, l'avaluació i la revisió, que és molt important també, que hi ha d'haver una revisió i una avaluació del que s'ha anat fent, de la metodologia en general, no? Que hi ha una taula, doncs hem d'anar revisant a veure si ha funcionat, si no ha funcionat, què podem millorar, etc. Ja per final, això no estava en el tema, però com que també és un treball que transversal, hem pensat que primer posant-nos els dos aquí dalt doncs era una manera de treballar transversalment. Des de serveis socials, des de Mossos, doncs hem treballat això, no? Ja està. Bueno, nosaltres som del taller. Va, ja. Nosaltres hem estat amb el taller 4, que era els canals de comunicació, però ens hem centrat molt més en la comunicació més que en els canals, no? Pensàvem que era molt, molt, molt més important.
Hem tingut una taula molt transversal, érem 10 professionals que eren d'àrees diferents, de funcions diferents, per tant ha sigut molt interessant. No? I en principi parlem de la comunicació que ha de ser fluida, sincera, recíproca, transparent i actualitzada. Els que han de formar part d'aquesta concepció de transversalitat i d'aquesta intervenció han de ser agents socials concrets que formen part de la comunitat majoritàriament i d'altres que puntualment poden aportar ajudes o idees per tal d'aconseguir l'objectiu. No? És molt important que aquests agents, per fer aquesta comunicació sincera, recíproca, fluida, transparent, se sentin part d'un projecte important. Han d'haver reunions periòdiques, han d'estar quantificades amb uns objectius concrets, no? On puguin compartir la informació. S'ha de revisar sempre el que s'ha dit i hem de clarificar el que es comunica del que es parla, que és diferent, no? Ha d'estar prou clar què és el que cadascú pot aportar i és el que ha de dir, no? Cadascú. És molt important saber qui són els altres i propiciar un clima de confiança, no? Com dèiem abans, per poder solventar els problemes de la llei de confidencialitat de les dades. No? Això, sempre que nosaltres parlem amb una persona coneguda amb la que tenim confiança, alguns problemes que ens planteja la llei es poden solventar. No? Hem afegit a la llei de la confidencialitat de les dades, hem afegit l'ètica, que ens sembla també molt important. No? Vull dir, el tenir en compte bueno, què puguem dir i què no puguem dir dels usuaris i compartir la informació. La llei de confidencialitat no pot ser un problema. Vull dir que en el moment que sigui un problema hem de triar la forma de solventar aquesta qüestió, perquè nosaltres el més interessant és poder oferir una solució al problema que tenim a la comunitat. No? I per concluir, hi ha un concepte que ens ha arribat per part d'un dels participants i que bueno, ens sembla molt, molt aclaridor, no? Que és, si vols anar ràpid, ve sol, però si vols anar més lluny, vés acompanyat. I ja està. Gràcies. Hola. Gràcies. El nostre grup era el grup 3 i hem parlat sobre les relacions. Ha donat per molt. A més, havíem plantejat una dinàmica per més que per treballar el tema de les relacions, per demostrar-lo. El que passa que el grup l'hem hagut de canviar pel número de grup, però al final hem pogut fer alguna coseta. Llavors, per mi era un dels temes més fàcils el fet de treballar les relacions en la transversalitat, perquè treballar la transversalitat és treballar les relacions directament. I el fet de la frase que ha dit el Robert de primer les relacions i després la intervenció, doncs hem de començar per aquí. Si no treballem amb les relacions, si les relacions ja no funcionen, la intervenció no podrà funcionar. Els temes principals que han sortit en el grup és sobretot, ja havien sortit a la primera part de la jornada, era el fet de reconèixer l'altre, de reconèixer-lo com a igual, i això, el fet de reconèixer-lo com a igual, facilita la comunicació i facilita la feina. Un altre dels temes que també han sortit és el tema del lideratge dintre d'un grup, que tenim diferents tipus de lideratge, algun lideratge natural, que aquest lideratge natural, el líder natural el que fa és facilitar la comunicació i vetllar pel bon funcionament dels grups, que a vegades tenim un líder formal que la seva funció hauria de ser aglutinar la informació, però no imposar la seva opinió, que tothom dintre del mateix grup, tot i que hi hagi un lideratge, aquest líder ha de fer que tothom tingui el seu paper i sigui igual d'important i pugui tenir la seva veu i que aquesta veu sigui igual d'important sigui qui sigui. O sigui que tornem un altre cop al tema de reconèixer els iguals i sobretot en la nostra metodologia el que volíem era crear una mica de vincle entre els participants
I per això vam plantejar amb el tema de la presentació, que creiem que és superimportant en qualsevol grup, primer presentar-te per saber amb qui estàs treballant, vam plantejar, a part de la presentació, que havien de dir una afició, alguna cosa que els agradés, perquè d'aquesta manera era com establir el primer vincle amb la persona que tens endavant. Pots coincidir o no, però com a mínim ja saps alguna cosa més personal a part del nom on treballa o d'on ve. I pel que ha sortit al grup, aquesta pregunta és veritat que ha facilitat la creació del vincle entre els participants. I hi ha una frase que m'han dit que no digui, però jo la canvio, i és que, com a resum, és que si tens vincle, realment tot funciona. O sigui que és una de les parts importants per poder treballar, per poder intervenir, crear el vincle entre els participants. Ja està. Bones, jo estava en el taller 1, el taller dels objectius, i bueno, escoltant ara el que deia la Maria Àngels, sí que nosaltres hem treballat per d'alguna manera definir força tasca força complicada el tema dels objectius. Sí que ens hem donat compte de que les persones que hem estat en el taller s'han complementat, quan han parlat dels objectius, hi ha hagut com una complementarietat dels objectius que s'han treballat per separat, quan s'han ajuntat hi ha hagut un ostres, no? Vull dir que no, dels tres objectius que tenien que buscar i sumar sis, al final han quedat en tres molt més complets, i molt més compactes, no? També hem donat com a importància a que quan treballem objectius hem de treballar des d'un llenguatge comú, des de que tothom, quan parli amb l'altre i escolti en l'altre des de l'escolta activa a l'hora de consensuar, tothom ha d'entendre el mateix amb les mateixes paraules i el mateix concepte, perquè així d'alguna manera el missatge arribarà més clar i més coherent. I hem valorat cinc objectius que són sumatius, d'alguna manera, no? No dic tu que estaves en el grup. El treballar des del reconeixement i respecte mutu, tenint en compte la diversitat de les situacions i de les persones amb les que ens trobem. Obtenir el bé comú. I aquests dos tenen sentit si es dona continuïtat en aquesta tasca, no? El quart seria treballar en perspectiva de temporalitat, és treballar en perspectiva de transversalitat. I aquí sí que s'ha fet, hi ha hagut com una mena de debat, perdó, gràcies Anna, hi ha hagut, però jo tengo voz, hi ha hagut com una mena de debat en el sentit que aquesta perspectiva de continuïtat, primer s'ha centrat més en que quan hi ha canvis polítics, doncs ha d'haver-hi aquesta continuïtat, no? Però nosaltres treballem des d'una realitat, i estic parlant dels tècnics també, que també podem tenir trasllat de municipis, sobretot quan treballem a consells comarcals, que no sempre estem en el mateix municipi, podem estar dos anys o un any o el temps que es consideri. I aquesta perspectiva de temporalitat també es contemplaria des dels tècnics, és a dir, quan un tècnic arriba a un municipi i es troba amb un projecte des de la transversalitat, com abans deia la Pilar, és molt més fàcil d'entrar-hi, perquè ja saps, ja te sents acollit i ja pots continuar treballant. I el cinquè és que la transversalitat suma. Sí, bona tarda. Nosaltres hem fet el taller 5, que era els beneficis del treball en xarxa, i hem partit a base de tres preguntes, que és les que us traslladaré. La primera és si el treball transversal sempre aporta beneficis, i les idees que han sortit és que, òbviament, aporta pros i contres. S'ha de ser conscient de les dificultats, no és només dir vaig a treballar en xarxa i ja està, i tot em anirà bé. S'ha coincidit en que els beneficis són a la llarga, que hi ha una evolució en aquest treball en xarxa, no és immediat, que l'actitud dels professionals condiciona, com bé s'ha dit aquí el tema del valor humà, i que el treball en xarxa ha de servir com una oportunitat, com a un canvi de treballar de manera diferent. No com fins ara, que potser treballàvem entre departaments, i anar un pas més enllà. No,
O sigui, treballar en xarxa no només és relacionar-se i ja està, sinó quan hi hagi un protocol, quan hi hagi una llei de protecció de dades o que sigui, que en aquest treball es pugui superar aquestes dificultats, perquè si no tornarem a treballar entre departaments. I dir, sí, podem dir xarxa, però el benefici s'obté d'aquesta manera, superant i veient-ho com una oportunitat de canvi. Quins beneficis aporta als usuaris o a la comunitat, que és la finalitat? Doncs aquí s'ha comentat l'eficàcia a l'hora de resoldre els problemes, l'aprofitació dels recursos que existeixen, no marejar l'usuari, coherència en el repartiment de tasques entre els professionals, tenir una visió més global, per tant es podrà fer una millor intervenció, i generar a l'usuari o a la persona, al ciutadà, al veí, aquest sentiment de pertinença, no? Aquest acompanyament que se li fa per part dels professionals per tal de pues, fer comunitat, no? Com es deia abans, que es faci entitats, etc. etc. La tercera seria quins beneficis aporta el treball transversal als professionals. Bé, s'ha dit conèixer els altres, ajuda, cooperació, visió 360 graus, no sentir-se sol, tenir una diagnosi més àmplia del problema, tenir més eines, tenir més recursos. S'ha parlat aquí també s'ha parlat del mètode de treball, no? Aportar un nou mètode de treballar, de fer, no? Coordinar-se, mantenir aquest sistema, per abans tot i que hi haurà contres i dificultats, hem de seguir mantenint, incorporar la mirada a l'altre, mantenir l'entusiasme, que és difícil. Les expectatives s'han de controlar, controlar la frustració, expectatives altes, frustració alta, ser capaç de fer autocrítica, superar els egos i mirar a l'usuari, o sigui, perdó, tenir una mirada com a usuari i recurs a la vegada. Això ha sortit, ens ha considerat molt interessant, perquè això empodera per demanar i atendre els usuaris. No? Si jo sóc usuari i sóc professional i recurs, doncs tinc les dues visions i és més fàcil demanar i més fàcil ajudar. I per últim, per tancar, quins valors es desenvolupen en el treball en xarxa? S'ha comentat, es desenvolupen sinergies, empatia, velocitat, complicitat, humilitat, resolució, aprenentatge i cooperació. Moltes gràcies. No sé, ja està, no sé si la pantalla... Bueno, una vegada ha escoltat tot el que s'ha treballat, si està a la pantalla, però és que... Sí, ara has trec a tots, no? A mi em toca l'altra part, que és recollir una mica el que estaven dient el Jesús i la Cristina, que tot procés ha de tenir un tancament. A mi em toca finalitzar tot aquest Parlament, perquè la paraula tancar no és la que més m'agrada, d'acord? I em toca parlar d'una cosa que de transversalitat també ha sortit per aquí, és important, que és i demà, i després, i mirem més enllà, d'acord? Hem començat el matí posant la transversalitat a escena, ens l'ha posat l'Anna en el seu primer Parlament, i el nostre objectiu era... superar aquesta paraula de moda i donar-li un sentit i una profunditat amb aquest concepte. Perquè portem treballant molts mesos a la comunitat de pràctica amb ells i amb altres que esteu per aquí asseguts i sabem que és un concepte molt complex, una metodologia amb moltíssims elements i que requereix de moltíssimes coses. Ho podríem explicar milions de vegades, però us ho hem volgut fer tastar. D'aquí els tallers i d'aquí les dinàmiques i d'aquí el producte que ha sortit, han sortit moltíssimes coses que recollim, que ens mirarem amb molt de carinyo i que farem servir per continuar endavant, evidentment. Esperem haver assolit aquests objectius que ens plantejaven a l'hora de pensar i organitzar aquesta jornada, perquè des del programa, des de Prevenció i Mediació Comissària, des de PMC, que li diem quan anem per casa, estem i seguim i continuarem treballant per promoure la transversalitat com una forma de treball
com una forma d'apropar-nos a treballar en els municipis i en els consells comarcals a partir de veure què hi ha, de detectar necessitats, d'adaptar-nos a allò i d'acompanyar en el seu procés totes les persones dels municipis i consells comarcals que hi participen, en intervenir en aquestes realitats. Per què acompanyar? Sempre tornem a lo mateix, no? Acompanyem. Acompanyar el professional des del programa és important perquè quan arribes i tenen un sarau molt gros, sigui el que sigui, sigui la piscina d'estiu, sigui el poliesportiu, sigui els actes vandàlics dels caps de setmana pels botellons, sigui el que sigui, ens trobem que hi ha una situació d'incertesa. No? Tenim un follon molt gros i no sabem. Aquest no saber requereix d'acompanyament. I aquest procés d'enfrontar-se a la incertesa, al futur, a el que farem, a què, es pot anar treballant. I no hi ha solucions màgiques. L'altre dia estàvem fent una formació i ens demanaven solucions màgiques als professors de primària. Les solucions és el que han explicat l'Anna i la Pilar, és el que fas cada dia, com ho fas i com t'ho mires. No és màgic, és la feina de cada dia. Des de prevenció i mediació comunitària creiem fermament en la transversalitat com a forma de treballar, no per solucions màgiques, per la prevenció, que és l'altra paraula del nostre programa. Per poder arribar amb això, a treballar la prevenció, hem de posar en escena la transversalitat, donar-li valor i contagiar-la. Jo quan hem acabat el taller, les companyes estan dient recollim els papers del que heu escrit que així ens podem preparar el que hem de parlar aquí. I hi havia una companya que deia és que han sortit moltes coses molt interessants i jo em vull quedar el paper, que això m'ho vull endur, que us pugueu emportar alguna cosa és important. I ara on estem i cap on anem? Doncs estem després de 14 anys de programa que porten el Robert i l'Anna, jo en porto un, en un moment on es plantegen canvis a dintre i a fora. I això per nosaltres és meravellós, perquè si la transversalitat és una oportunitat de canvi en positiu, nosaltres la tenim a davant. I ara toca també parar-nos a mirar i a atendre què és el que s'està donant a nivell de transversalitat, quines realitats ens trobem, quines formes de transversalitat, allò que estava dient la Cristina, que és molt important, revisar i avaluar. Volem aprendre més del que ja hem estat treballant en aquests 14 anys. Per què? Per millorar, per continuar endavant, per seguir fent coses, per seguir tenint idees, per seguir acompanyant els professionals, tant dels municipis, dels consells comarcals com els de justícia o altres que ens anem trobant pel camí en crear un mètode, una mirada, un espai on el llarg termini, la prevenció i el benestar de la comunitat sigui l'objectiu a assolir, que està a l'horitzó i anirà canviant, però està allà. Us volia donar les gràcies a tots i a totes per venir, per escoltar-nos i espero que us ho hagueu passat molt bé.